bàsicament en termes de sostenibilitat de tres qüestions: la contaminació atmosfèrica, l'energia i l'economia verda. La contaminació atmosfèrica és el principal problema ambiental de Barcelona. Anualment, aquesta contaminació produeix 3.500 morts prematures al conjunt de l'àrea metropolitana i l'Organització Mundial de la Salut considera la contaminació tan perjudicial com el fum del tabac. La meitat d'aquesta contaminació la produeix el trànsit, sobretot les emissions dels motors dièsel i de les motocicletes. Per tant, en aquest context, el Pla Bosch promou, en primer lloc, una fiscalitat que traspassi recursos des del transport privat al transport col·lectiu, per així poder-lo millorar i fer-lo més assequible. També proposa pacificar el trànsit per afavorir els desplaçaments a peu i en bicicleta i aposta pels cotxes i les motocicletes elèctriques. Pel que fa a l'energia, hem de tenir en compte que gairebé el 60% de l'energia que necessita Barcelona prové del consum que en fan els edificis, siguin habitatges, edificis comercials, d'oficines o de serveis. L'energia més barata i la més verda és la que no es consumeix. Per tant, l'objectiu prioritari ha de ser millorar l'eficiència energètica i, en aquest cas, l'eficiència energètica dels nostres edificis. D'aquesta manera, les empreses, quan es tracta d'edificis, d'oficines, comercials, de serveis, tindran menys costos i les famílies augmentaran la seva renda disponible perquè no hauran de pagar unes factures tan elevades d'electricitat o de gas. Per tant, en aquest context, el Pla Bosch proposa, en primer lloc, rehabilitar energèticament 4.000 edificis residencials cada any i, a més, aconseguir que el 10% del total dels edificis d'oficines i de serveis de la ciutat siguin eficients energèticament en acabar el mandat, començant, evidentment, pels edificis municipals. I per acabar, i pel que fa a l'economia verda, hem de tenir en compte que disminuir les necessitats d'energia, d'aigua, de primeres matèries, d'espai, de generació de residus, permetrà a les nostres empreses reduir els seus costos i els permetrà diferenciar-se de la competència dels països emergents. Des del pla es proposa aplicar solucions d'economia verda perquè no haguem de basar la nostra competitivitat només, exclusivament, en la reducció dels costos salarials. El Pla Bosch proposa desenvolupar convenis específics amb les indústries i activitats ubicades en polígons i àrees d'activitat per millorar l'eficiència de les instal·lacions, per optimitzar l'ús de l'energia o per produir-ne de pròpia a través de fonts renovables. L'objectiu del pla és actuar sobre el 20% de les instal·lacions en acabar el mandat. I finalment, el pla també proposa promoure l'economia circular, fent que els residus i les emissions dels uns es converteixin en primeres matèries i subministraments dels altres. Gràcies. Bé, ara entrarem en l'eix de la capitalitat. Barcelona és capital i ha estat i és capital internacional també pel que fa a l'arquitectura i a l'urbanisme. Tenim avui, i ho vull agrair especialment, la presència d'un eminent arquitecte barceloní, l'Oriol Bohigas, que ha de marxar abans però ha fet l'esforç de poder venir avui. I comentant abans d'entrar, la seva companya Bet Galí ha compartit una frase amb mi que avui també compartim amb vosaltres. Diu, l'urbanisme no és un fi, l'urbanisme és un procés. I per tant, jo penso que aquest pla avui s'enceta amb aquesta visió de procés que molt més enllà del nom impliqui a la màxima col·lectivitat de la ciutat i al màxim talent, que moltes vegades no ve sols dels noms més coneguts, sinó ve d'aquests treballadors i treballadores públics dels serveis de la ciutat que han fet d'aquesta ciutat el que és i també el que encara demana. Aquesta és la pretensió d'aquest eix de capitalitat que avui ens aborda d'una forma més concreta la Mamen Domingo, que és professora de projectes a l'Escola Tècnica Superior d'Arquitectura de Barcelona, ho ha estat també a la Universitat Internacional de Catalunya, ha estat professora també a l'Escola Tècnica Superior de Canals, Camins i Ports i també professora a la Universitat Politècnica Federal de Suïssa. Benvinguda, Mamen, i endavant. Hola, bona tarda.
Capitalitat i urbanisme. A veure, l'urbanisme és una eina política capaç de transformar el territori i ho és igual en un petit poble que en una ciutat gran. El que passa és que quan l'urbanisme ha de servir per fer capital, doncs ja és una altra cosa. Una capital ha de voler ser-ho, ha de voler exercir com a tal i ha de voler assumir aquest rol. No per això una ciutat ha de ser capital d'estat per tenir capitalitat. Estarem tots d'acord que Nova York no és capital d'estat i en canvi ningú li negarem la seva capitalitat. Llavors, què ens passarà amb aquesta transformació si ja Barcelona s'ha reinventat com a ciutat? Ara és el moment potser que es reinventi o que s'inventi o que es creï o que es recreï com a capital d'estat. I això què vol dir amb l'urbanisme? Que aquest urbanisme, que ja és una eina política, tindrà una densitat política més intensa. Jo penso que aquí és on està la part apassionant d'urbanisme i capitalitat. Una densitat política que la fa i l'ha de fer referent al món, que de fet ja ho és, però que també ha de ser referent per com s'explicarà al món. S'haurà d'explicar més. Barcelona serà aquesta capital referent, però a més, per ser capital d'estat, haurà de dotar de serveis als seus veïns, haurà de dotar de serveis als seus ciutadans i ho haurà de fer amb uns serveis, però també amb una densitat més gran política, perquè haurà d'explicar la seva cultura, haurà d'explicar la seva història i haurà de fer ressò de la seva economia. Com farem aquest urbanisme amb aquesta més densa política? Doncs ho farem els urbanistes cooperant o treballant conjuntament amb altres disciplines, com són els historiadors, els artistes, els lingüistes, els sociòlegs, els ecòlegs, els geògrafs i tantes més, perquè si no aquest urbanisme potser farà algun tap, que ja n'han fet algun, i té una responsabilitat jo crec molt important. L'urbanisme és sens dubte una eina transformadora cabdal, és una eina de futur, és una eina que la fem servir per fer les ciutats maques del dia de demà. Pot i ha d'estimular els sectors d'excel·lència de la ciutat, que bé en tenim i bé ja en diem, no negarem el sector turístic, el mèdic farmacèutic, les escoles de negocis, o bé el sector automobilisme o el propi sector de gestió urbanística o arquitectònica, del qual en tenim excel·lència. Però jo crec que aquest contingut que ara hem de treballar, que potser hem de dotar, hem d'afegir a l'urbanisme, aquest més contingut que ha de tenir l'urbanisme, ha de servir i ha de permetre a la gent treballar i créixer a la ciutat i prosperar. És a dir, hem de fer un urbanisme perquè la gent pugui prosperar a la nostra ciutat i ser feliç, però en un entorn que sigui específic, que sigui propi de la ciutat, que sigui de cultura mediterrània, que sigui de cultura sana, que sigui desvetllat, que sigui creatiu i que sigui sobretot molt lliure. I així podrem fer també una capital d'estat modèlica. Per mi és una mica aquesta feina que hem de començar i que explicarem. El següent eix del programa és el tema de l'habitatge. El tema de l'habitatge jo suposo que estarà en tots els programes electorals de tots els candidats. Aquest és un tema importantíssim, no tan sols de la ciutat de Barcelona, sinó de totes les ciutats, les grans conurbacions urbanes. A Europa ho estem visquent molt i, a més, com a resultat d'un procés tremendament especulatiu en què hi ha participat tothom. Perquè aquesta és una de les coses que hauríem de reflexionar, que és que els primers que hi han participat és l'esquerra. Els preus actuals són prohibitius per la majoria de les butxaques dels ciutadans, ho veiem amb els nostres fills, ja en podem parlar, amb les notes d'això, que de sobte quan es plantegen poder accedir a un habitatge hi ha una polèmica sempre que tindrem, que l'esquerra l'ha tingut, si tot ha de ser de lloguer o tot ha de ser una part en compra. Aquest és un gran debat, un gran debat. Jo soc polèmic perquè sempre he pensat que en l'accés a l'habitatge en propietat hi ha estalvi. I si no, que m'expliqui una altra cosa. Jo sé perquè de vegades l'esquerra em diu no, escolta'm, digues una altra cosa.
Com resoldrem aquesta qüestió? Aquest és un tema importantíssim. Tenim l'Antoni Reàlies, que ens parlarà del tema, assessor de presidència de l'Ajuntament de Cornellà de Llobregat, membre de la Junta de la Federació Iberoamericana d'Urbanisme, assessor de presidència del districte de les Corts, director d'urbanisme dels ajuntaments de Cerdanyola del Vallès, Cornellà de Llobregat, Hospitalet de Llobregat, una persona amb molta experiència sobre el tema. Toni, a veure què ens explica. Gràcies. Bona tarda. Són tants els punts que hem de parlar de l'habitatge que els hem intentat resumir i els llegiré a poc. Aquest pla defensa la caracterització i perfeccionament de l'hàbitat, per no confondre'l amb l'habitatge, com a requeriment previ a l'assentament dels habitatges, prenent com a model de ciutat una cosa antagònica al que s'ha conegut com els nous barris residencials i que una mica el Pere ens estava comentant. Aquest pla defensa que sigui accionat de manera coordinada en tot l'àmbit metropolità, promovent la capil·laritat dels fluxos socials entre municipis i buscant la homogenització de les dotacions, la cohabitació ordenada dels usos, per tant, defugint d'allò del zoning, i sobretot la descongestió. La descongestió vol dir defugir de la densitat en la qual ens estan portant en molts barris l'aplicació de l'antic Pla General. Tot això amb l'objectiu de millorar la qualitat de vida dels habitants de la ciutat. Segon, aquest pla defensa que les properes promocions públiques d'habitatge, i aquest és un punt important del Pla Bosch, repeteixo, les properes promocions públiques d'habitatge siguin absolutament totes en règim de lloguer i es destini el 50% d'aquests habitatges a les famílies de rendes baixes, entre elles les que es troben en situació d'emergència, que tots sabem quines són. I aquest pla defensa, sobretot pensant en aquest últim cas, que la seva execució, l'execució del pla, s'acompanyi d'accions decidides en matèria d'ocupació i d'inserció en el món laboral d'aquestes famílies, dels caps de família més desfavorits, creant-se, per tant, una taula d'habitatge social d'emergència on estiguin representats l'Ajuntament, totes les associacions de la ciutat, dels bancs i les caixes i el Departament de Justícia de la Generalitat. Tot això amb l'objectiu d'evitar els desnonaments. 3. Aquest pla, el Pla Bosch, promou, això és una altra novetat d'aquest pla, la creació d'un parc municipal d'habitatges de lloguer que en 20 anys assoleixi el 15% del parc total d'habitatges de la ciutat i alhora promou la formació simultània, prèvia, d'un pla director d'habitatge de lloguer públic que comporti necessàriament l'aprovació d'aquest pla, les dotacions pressupostàries en el pressupost municipal, quadriennalment, de totes les àrees municipals compromeses amb el projecte, establint específicament per l'àmbit municipal el dret de tanteig i retracte públic pels habitatges que estiguin desocupats. Quart i últim, aquest pla, el Pla Bosch, defensa, per tal de dignificar l'habitatge, defensa la màxima superfície dels habitatges, defugint de l'infrahabitatge, de manera que aquesta superfície, que sigui la màxima possible, estigui adequada, en cada cas, a les necessitats particularitzades dels ocupants de cada habitatge i que sigui aquest habitatge perfectible si s'escau en el temps. I, per tant, també defensa la promoció de diversitat de tipologies d'habitatges, adaptades a la pròpia diversitat de formes familiars i barrejant-les, i promou que en aquests nous habitatges, en aquests conjunts d'habitatges, hi hagi espais comunitaris d'ús compartit, així
com l'ús en la seva construcció de sistemes i materials que siguin respectuosos amb el medi natural i amb el medi ambient. I finalment, l'estalvi en els consums d'abastament i d'energia, facilitant, impulsant que hi hagin règims mancomunats tant pels edificis com per zones de la ciutat. Gràcies. Gràcies, Antoni. Bé, com veiem, els reptes són alts. Jo ara estava escoltant i per aquells que encara no estan convençuts que a Catalunya li cal un estat propi, recordava a propòsit de l'habitatge la sentència del Tribunal de Luxemburg que va tocar el crostó a l'estat espanyol en matèria d'habitatge, bàsicament per les clàusules abusives dels contractes hipotecaris que han portat al drama dels desnonaments a Catalunya. Poc podem fer sense capacitat legislativa per canviar aquestes coses, per tant ens cal també aquestes eines d'un estat propi per poder canviar d'una forma molt més rotunda les condicions jurídiques que acompanyen el dret a l'habitatge. Abans de donar la paraula a l'Alfred, ell m'ha demanat que expliqui que el nom no fa la cosa. El Pla Bosc ha de ser un pla compartit, ha de ser un pla obert. I és un pla que s'enceta i que ara s'inicia des d'aquesta visió de procés participatiu. Endavant, Alfred, endavant, força i sobretot ara capacitat per encomanar-nos el teu entusiasme pel que fa al pla que heu preparat. Doncs moltes gràcies. Moltes gràcies, Gemma i Pere, sou un tàndem perfecte, entre altres coses perquè representeu en bona mesura l'aspiració d'aquesta aposta, d'aquesta candidatura, que és combinar la gent lleial, la gent de sempre, els que fa molts anys que estem treballant junts amb aquesta aventura, combinar-ho també amb aquella gent com el Pere, que fins fa molt poc no ens coneixíem, però que volem, desitgem i necessitem també que ens ajudeu. I en aquest sentit també donar les gràcies a l'Eva, a l'Enric, a la Mamen i a l'Antonio per la vostra presència, per les vostres aportacions, perquè també formen part d'aquest esperit, també formeu part d'aquest projecte comú que implica a moltíssima gent i que encara n'ha d'implicar a moltíssima més. I, per descomptat, les gràcies més efusives, més intenses, als que heu vingut avui aquí, als que esteu interessats en aquesta proposta i entre vosaltres a les prop de 40 persones que heu participat en l'elaboració d'aquest pla. Efectivament, el nom del projecte és una de les qüestions que més hem discutit, no la que més, hem discutit sobretot a partir dels continguts, però també el nom és important, perquè de vegades el nom una mica sí que fa la cosa. I jo us haig de confessar que em resistia molt i molt a que portés un nom propi i concretament el d'un servidor de vostès. M'ho van rebatre i al final em van convèncer dient-me que, escolta, si tothom li diu el Pla Bosc, perquè tots, aquesta quarantena de persones que hi han participat, tots li diuen així, i si li diuen així és per algun motiu, perquè hi ha hagut una inspiració al darrere, perquè d'alguna manera és la persona que pensen que el representa millor, si tothom li diu així, diguem-li així, siguem naturals i siguem tan desinhibits com cal a l'hora de donar nom a les coses. Hi ha un punt claríssim d'immodèstia i per tant d'incomoditat de part meva, però també és veritat que seria tremendament immodest discutir als experts, a la gent de comunicació i a la gent que ha participat, una opinió tan forta i ferma sobre el nom que ha de portar aquesta criatura. Per tant, és la meva manera particular de donar-vos les gràcies i de dir-vos que us faig molt de cas, fins i tot en coses d'aquestes. I bé, per entrar ja en el que és el nucli de la qüestió, el per què. El primer que hem de respondre és per què. O sigui, per què us presentem un pla d'urbanisme social? Alguns direu, home, si hi ha un pla general metropolità i precisament està en revisió i, diguéssim,
ja ens permet avançar, ja hi ha previsions, ja hi ha una planificació. Però alguns ho heu dit molt clarament, i jo us agafo la paraula. Crec que ho ha dit el Pere.